M'agrada estudiar en esta escola perquè m'ensenyen a estimar. Perquè a la classe només som 10 xiquets. I el mestre em pot atendre millor. Perquè m'encanta cuidar el nostre hortet. Perquè les mestres són molt bones. Perquè el meu pare es va ensenyar a llegir així. Com que perquè m'agrada? Perquè no em tindria que agradar? Perquè m'encanta anar a les trobades. Perquè així escolten els meus sentiments. Perquè la nostra educació no és un negoci. Perquè així estudiaria Enric Valor. Perquè m'encanta estudiar en valencià. Because I love learning English. Perquè m'ho passo molt bé. Perquè em trobo com a casa. Perquè així som una família. A mi m'agrada perquè així puc jugar amb els amics. Perquè vull que el meu poble sempre tingui una escola. Perquè aprenc. Perquè jugue. Perquè sóc feliç. Perquè sí. Perquè sí. Perquè una escola és el cor d'un poble. I Fortaleny és el meu poble.